Benvingudes i benvinguts a l'Ebre Notícies. L'abocador de Riba-roja d'Ebre continua donant disgustos a la comarca, mentre el seu Consell Comarcal entra junts a governar. Per la seva part, a la Terra Alta fan un pas endavant per aturar la construcció dels tres parcs eòlics projectats. Estes i més notícies avui, dijous 1 d'agost. El Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat ha emès uns informes preliminars favorables al dipòsit de residus industrials de Riba-roja d'Ebre. La resposta de la comarca és de decepció i tristesa, començant per la presidenta del seu Consell Comarcal, Gemma Karim, qui ha parlat sense embuts. Nou pas endavant per aturar la construcció de tres nous parcs eòlics a la Terra Alta. La denominació d'origen va presentar un contenciós administratiu que ha sigut acceptat i que pot fer veure la llum a la comarca. Les festes majors d'Amposta continuen apostant pel respecte. Reforcen la campanya amb una zona d'acompanyament, més il·luminació i formació per al personal d'oci. S'instal·larà, a més, un punt lila a la zona jove i durant el concert de Melendi. Torna el torneig Pitarque, que arriba a la novena edició a l'Ampolla. El municipi acollirà un any més l'esdeveniment solidari esportiu de futbol base. La llibreria Viladric de Tortosa és una de les afectades per les més que habituals compres per internet. Estos comerços ho pateixen i fan un crit per preservar el comerç local. Decepció i tristesa a la Ribera d'Ebre pel paper de la Generalitat amb l'abocador de Riba-roja d'Ebre. La presidenta del Consell Comarcal, Gemma Karim, així ho ha traslladat en unes declaracions sense embuts, després que el Departament de Territori i Sostenibilitat hagi emès uns informes preliminars favorables al dipòsit de residus industrials, segons va comunicar este dimarts alcaldes i representants de la Ribera d'Ebre i del Segrià, contraris a la instal·lació. Tal com es va anunciar, Territori va realitzar una inspecció in situ fa uns dies, elaborats per una empresa col·laboradora i ratificats per tècnics de la institució. La documentació avalaria que s'han completat les obres mínimes per començar a rebre escombraries dins dels terminis legals. Pels alcaldes, però, les obres estan inacabades. Recordem que al març el propi conseller de Territori i Sostenibilitat va anunciar la paralització del polèmic abocador i a l'espera de revisió de la llicència ambiental, que va caducar el 17 de juliol. L'Ajuntament, però, va atorgar la llicència d'obres i màquines i les màquines van començar a treballar. Ens sentim una mica que nosaltres, els responsables polítics, malgrat tot el que es pugui dir i el que es pugui fer, ens hem cregut sempre al govern. I el govern sempre ens ha anat donant mostres de que això es podria aturar. I nosaltres hem parat a la població dient-los que tinguessin confiança en nosaltres, perquè nosaltres hem de ser generadors de confiança i treballem per a seu. I ara estem decebuts i tristos, la veritat és aquesta. Però bé, això sempre han dit que ho aturarà un jutjat, un jutge, no? O sigui, això s'omplirà o el que sigui, però després ja veurem el que passa, no? Però estem tristos, sí. Continuem a la Ribera d'Ebre. Esquerra Republicana ha obtingut la majoria absoluta al Consell Comarcal. Es va obrir a negociar, però, amb altres formacions. Ja ho vam avançar i este dijous s'ha ratificat l'entrada de Junts per Catalunya al govern comarcal. Primer ple ordinari del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre i amb pacte sobre la taula. 10 dels 21 consellers comarcals són d'Esquerra Republicana, per 5 de Junts, 2 del PSC, 1 de l'agrupació d'electors i 1 de la FIC. La presidència s'ha mantingut i el govern també, però amb canvi de cromos. Si en l'anterior mandat els demòcrates van presidir l'ENS de la mà de Gemma Karim i amb un pacte de govern amb els republicans, ara és Esquerra, també amb Karim al capdavant, qui ha estès la mà als demòcrates i aquest dimecres, coincidint amb la primera sessió plenària del mandat, es va oficialitzar l'acord entre Esquerra i Junts. En el grup de Junts ja havíem format govern també la legislatura passada i en les tres persones que estiran tots els anys aquí al Consell i en dos d'elles ja havíem treballat, hem considerat que, tot i que simplement ens van votar i no havíem tingut negociacions cap prèvia ni res, hem cregut que era important que continuessin a nosaltres per aquesta voluntat que tenim també
d'anar enxamplant. Portem una legislatura ja treballant junts, el grup d'Esquerra i el grup de Junts, el PDeCAT, el que érem abans. El treball s'ha fet molt bé, hem estat molt a gust, hem congeniat molt i bueno, la normalitat segueix, no? I segueix la manera de treballar i les formes de treballar. Karim ha ofert a l'oposició formada pels socialistes, l'agrupació d'electors i el regidor de la FIC, l'alcalde de Riba-roja, Antonio Suárez, abans del PDeCAT, entrar a les comissions informatives que es crearan per abordar quin ha de ser el futur de la comarca. El primer ple del mandat al Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha servit per oficialitzar l'entrada de Junts al govern amb Esquerra Republicana i per repartir carteres. Hi haurà 6 vicepresidències, 3 amb més responsabilitat. El regidor de Móra la Nova, Jesús Álvarez, serà l'encarregat de l'àrea d'assistència als municipis. El regidor de Rasquera, Sergi Borràs, portarà desenvolupament econòmic i Teresi Tagné de Móra d'Ebre serveix a les persones. L'alcalde de Riba-roja d'Ebre i portaveu de la FIC, Antonio Suárez, no va participar d'algunes de les votacions. Hem dividit tota la feina que farem des d'aquí en 3 grans àrees, que cada gran àrea va encapçalada per un dels vicepresidents. Hi ha l'àrea d'assistència als municipis, la de desenvolupament econòmic i després hi ha l'àrea de serveis a les persones, que és l'afectació més gran que tenim. El president comarcal d'Esquerra Republicana, Josep Maria Sáez, ha renunciat a l'acte de regidor de Miravet, que ha tingut en els darrers 12 anys, i serà el nou gerent del Consell Comarcal. També dirigirà el Consorci de Residus de la Ribera d'Ebre, la Terra Alta i el Priorat. Del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre al de la Terra Alta. Després de la seva constitució, Carles Luz lamenta el pacte que l'ha tret de la presidència. El considera un pacte antinatural per unir partits independentistes i els que van votar a favor del 155. Critica que només s'han unit per anar en contra de Junts per Catalunya i treure'ls de l'ens que han governat des de la fundació dels Consells. El 20 de juny, Esquerra Republicana, Unió per la Terra Alta, la Federació d'Independents de Catalunya, Entesa i l'Agrupació d'Electors de Vot van donar a conèixer un pacte que pretenia que Esquerra rellevés el govern del Consell Comarcal a Junts per Catalunya, el partit més votat als ajuntaments de la comarca. Finalment, en el ple de Constitució es va fer efectiu el pacte i Neus Sant Romà, regidora republicana a Arnes, va ser elegida presidenta com s'havia decidit, prenent el càrrec a Carles Luz, representant de Junts. L'expresident del Consell i alcalde de Gandesa creu que es tracta d'un pacte antinatural i que ells ja van intentar un pacte amb Esquerra. Ells no van voler des de primera instància, tot i això no han tingut cap mania de tindre un acord en la gent del 155, no? Els socialistes, que a més es representa l'únic municipi de Catalunya que volia marxar a l'Aragó pel tema del procés. Luz remarca que el seu partit, Junts per Catalunya, l'antiga Convergència, va ser el més votat a les passades eleccions municipals i que entenen que els pertoca mantenir el govern de l'ens comarcal. De fet, així ho van comunicar en saber el pacte que s'havia signat. Persona que representa la llista que més alcaldies té, que massivament la gent ha votat a nivell de comarca de la Terra Alta, però sobretot com a ciutadà, la veritat que em sap greu de que aquests pactes que naixen en contra de només tinguin aquesta finalitat i no tinguin una finalitat positiva. Així tot, Luz reconeix que l'aritmètica política de la democràcia permet una situació com la que s'ha donat. Junts per Catalunya es compromet a fer una posició ferma, contundent i propera que vetllarà pels projectes iniciats en el seu mandat per dinamitzar els 12 municipis de la Terra Alta. I continuem a la Terra Alta. La massificació eòlica és un dels problemes que actualment té esta comarca sobre la taula. Han arribat a 9 centrals eòliques amb 184 aerogeneradors i s'ha previst la construcció de 3 més. La denominació d'origen ha abanderat l'oposició i el seu últim pas passa pels tribunals. En una entrevista a Canal 3 de l'Ebre, el seu president, Joan Arrufí, ha explicat que el contenciós administratiu que van presentar va ser acceptat la setmana passada. El document, dirigit contra el Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat, pretén aturar la construcció dels 3 nous parcs eòlics. El 2017 es va posar en marxa el primer parc eòlic a la Terra Alta, però això només va ser el principi, ja que la comarca ha arribat a les 9 centrals eòliques amb 184 aerogeneradors. La passada tardor, la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre va aprovar el Pla Especial Urbanístic que incluïa 30 nous aerogeneradors durant l'any 2019 en 3 nous parcs a Batea, Vilalba dels Arcs i la Pobla de Massaluca. La comarca ha dit prou a esta massificació i la DEO Terra Alta ha sigut una de les entitats que han encapçalat el moviment. El seu president, Joan Arrufí, ha explicat que fa 3 anys que treballen per fer entendre als governants que les energies renovables no passen per les massificacions. La seva veu ha arribat als polítics del territori amb qui van presentar un manifest el 2017, juntament amb pagesos, empreses i un moviment social. Dient això, no? Que estem a favor de l'energia renovable, però
en contra totalment de la massificació i dient una altra cosa, que com a comarca hem estat prou solidaris aportant quasi bé el 30% de l'energia que es produeix en tota Catalunya, no? I que, a més, aquesta massificació eòlica en repercuteix en destrossar un dels actius més importants que tenim, que és el nostre paisatge, no? A Rufí també ha destacat la baixa inversió industrial al territori per la distància amb Barcelona, pel que la comarca ha hagut de conservar este actiu, el paisatge, amb la viticultura, el motor econòmic principal de la Terra Alta. Els nombrosos parcs eòlics xoquen amb este model, idea que el Consell Comarcal de la Terra Alta també va donar suport. A part de les al·legacions que vam anar presentant judicialment, vam presentar una moció on tots els partits polítics del Consell Comarcal van aprovar. Entenem la denominació d'origen Terra Alta, que això continua igual. De fet, estem buscant una reunió amb la nova presidenta del Consell Comarcal per també poder veure la seva posició, però entenem que, com no pot ser d'altra manera, els polítics i els partits polítics del territori defensaran el que la gent i les empreses del territori volen i no buscaran beneficis econòmics per a les arques de l'Ajuntament en el moment que estem ara. Amb el suport polític territorial es va donar lloc a una reunió a principis d'any del president de la Generalitat, Quim Torra, i la consellera d'Empresa, Àngels Chacón, per negociar amb Naturgy treure els nous parcs eòlics. Al març, Chacón anunciava la derogació de la normativa que regula les zones de desenvolupament prioritari on estaven els nous projectes eòlics. No contents amb això, i tot i la bona relació amb el Departament d'Empresa, la denominació d'origen Terra Alta va presentar un contenciós administratiu contra la tramitació de les tres centrals que va ser acceptat la setmana passada. Es va aprovar per presentar aquest recurs contenciós administratiu en contra de la Generalitat, en aquest cas en contra el Departament d'Empresa i Coneixement. No podíem deixar passar el plaç per presentar aquest contenciós administratiu, perquè si no després ja no arribàvem a temps de poder-ho presentar i en aquest cas de poder-ho parar. Així, el representant de l'ADO a Terra Alta espera que es puguin aturar els tres parcs de Batea, Vilalba i la Pobla de Massaluca. Ja es va estrenar l'any passat, però les festes majors reforçaran la campanya d'Amposta amb respecte a una zona d'acompanyament, més il·luminació i formació per al personal d'oci. El punt lila s'instal·larà totes les nits a la zona jove i al pavelló final, durant el concert de Melendi. Són cada vegada més els municipis que reforcen les accions contra les agressions sexistes i les violències sexuals en espais d'oci i festius, especialment durant les festes majors. Després d'estrenar-se l'any passat, Amposta amb respecte va més enllà. Incorporarà una carpa amb un punt d'informació, amb xapes, polseres i gots per conscienciar els joves i informar sobre el protocol d'actuació en cas de patir o veure un cas. També hi haurà un punt d'atenció més íntim amb una psicòloga formada en temes de gènere i agressions. I s'ha format el personal de seguretat i oci nocturn, que portarà un braç Salet. En aquesta formació ha participat tots els agents implicats en els espais d'oci nocturn, des de policia local, protecció civil, l'empresa de seguretat, també membres d'AONA, persones de l'Ajuntament, tant regidores, regidors com tècnics. La formació el que s'ha fet és situar una mica a la gent, sensibilitzar-la i conscienciar-la, però a la vegada s'ha definit un protocol d'actuació en el cas de que hi hagi algun tipus d'assetjament, com s'ha d'actuar, quin és el camí que s'ha de fer, tant en la persona assetjadora com en la persona assetjada. No ens cansarem de treballar, de repetir, de ficar recursos perquè totes aquestes noves generacions, sobretot, que creixen, ho facin des de l'àmbit i des de l'ànima i del convenciment de que totes les persones són iguals, independentment de la seva condició sexual, de raça, d'origen, no? I en aquest cas avui el que fem és ens centrem sobretot en el respecte, en la igualtat de gènere. El punt lila s'establirà totes les nits a la zona jove. Durant el concert de Melendi s'instal·larà al pavelló firal. El primer dia de festes, divendres 9 d'agost, la carpa informativa s'ubicarà davant el mercat municipal. També reforçarà la il·luminació entorn tota la zona d'oci. Les platges del Delta són escenari de múltiples recollides de brossa marina per netejar-la al màxim possible. Una d'aquestes neteges voluntàries va ser de la mà dels projectes Mares Circulàries.
El planeta es troba en alerta per la quantitat de plàstics que hi ha a les platges i als mars. Mares Circulares organitza recollides de brossa tant a les costes com al fons marí al llarg de la península. La platja del Serrallo és un dels espais escollits. El més urgent és recollir fer una gran neteja a les platges on activem. Fem una selecció de les platges que veiem més afectades i, com és el cas de la platja del Serrallo, una platja de reserva natural on les circumstàncies de la conca fluvial porten molts residus arrastrats fins al mar i constantment el mar amb les marees fan que aquests residus pugin fins a la sorra. Un equip de 20 voluntaris van recollir 238 quilograms de residus a la platja, una quantitat relativament alta tenint en compte la baixa activitat humana que hi ha a la zona. Malgrat que el Delta de l'Ebre és una zona amb pocs plàstics per metre quadrat, les accions de recollida segueixen sent necessàries. La problemàtica de la brossa marina al Delta, a part d'afectar els hàbitats naturals, al sistema costaner o a les espècies que viuen al mar, també ocasiona problemes a les activitats socioeconòmiques, ja sigui la pròpia pesca, el turisme, el transport. Els plàstics provoquen afectacions directes a la fauna del territori. Una de les espècies que pateixen clarament la presència dels plàstics són les tortugues marines. Els informes que tenim és l'afectació que hi ha sobre les tortugues marines. Al Delta l'any passat, el 2018, van arribar 67 tortugues marines que han pogut recuperar, és a dir, que es van poder retornar, i totes, absolutament totes, el 100%, tenien plàstics a l'estómac. Amb la recollida, la marca separa el PET, un tipus de plàstic que pot ser reciclat per fabricar nous productes. Un dels objectius principals de l'empresa és que el 2020 el 50% dels envasos siguin fabricats amb materials reciclats. S'apropa la quarta edició del concurs gastronòmic de Gros Mercat GM Chef amb més de 200 participants de 14 escoles d'hostaleria de Catalunya. Un dels concursants serà Jesús Arbelo, un canari que està estudiant a l'Escola de Cuina Villarretiro i que participarà a la semifinal regional el proper 8 d'octubre. GM Chef Alimenta tu Talento és un concurs gastronòmic organitzat per Gros Mercat, que té com a objectiu principal formar futurs chefs. També busca promocionar el talent i la creativitat en la gastronomia. Aquest concurs de tapes està dirigit a estudiants de primer curs d'escoles d'hostaleria i cuina. Compta amb un jurat format per diversos chefs amb estrella Michelin, crítics gastronòmics i periodistes. Les Terres de l'Ebre estaran representades per un estudiant de l'Escola de Cuina Villarretiro. El concurs té tres fases. La primera és online i va acabar el 16 de juliol. Els concursants van haver de penjar un vídeo a YouTube explicant la recepta de la tapa que presentaran. Els 5 més votats de cada zona competiran en les 6 semifinals, que es faran a Bilbao, Madrid, Barcelona, València, Sevilla i Gran Canària. En la de Barcelona, el 8 d'octubre, participarà Jesús Arbelo, l'estudiant de l'Escola de Xerta. Arbelo va presentar a YouTube la seva recepta amb el nom de Timbal Canario. Mi nombre es Jesús, soy de Canarias y vengo representando la Escuela de Cocina de Villarretiro de Fraloc. El nombre de mi tapa es un timbal canario. Pondremos una tierra, que son uvas pasas, es decir, unos puntos de miso. Bueno, esta es mi tapa y espero que les guste. Els guanyadors de les semifinals passaran a la gran final, que es celebrarà a Madrid el proper 12 de novembre. Ara és moment de repassar altres notícies de forma més breu. Adif licita les obres per a la implantació de les vies d'ample europeu entre Castelló i Vinaròs per 81 milions d'euros i un termini d'execució de 18 mesos. Les obres, en un tram de 157 quilòmetres, inclouen el canvi de vies d'ample espanyol per les d'ample europeu i es faran en dues fases. També es faran obres en 13 quilòmetres corresponents al ramal entre l'Aldea i Tortosa i a l'estació d'Ulldecona s'hi adequarà una via per disposar de 750 metres de longitud útil perquè hi puguin parar trens de mercaderies. També es millora Duraran les rampes de les estacions d'Ulldecona, l'Aldea, Amposta i Ametlla de Mar. El dèficit en infraestructures bàsiques, la inestabilitat política actual, el paper de les cambres de comerç amb la nova llei de cambres Catalunya i sectors estratègics com el turisme han sigut els temes que han abordat els presidents de les cambres de comerç de Barcelona i Tortosa en una reunió a la capital de l'Obes Ebre. Joan Canadell, el nou president de l'ENS barceloní, escollit d'una candidatura impulsada per l'Assemblea Nacional Catalana, ha començat per Tortosa un cicle de trobades amb els presidents de les 13 cambres catalanes. Detecten tres rastres de tortuga careta al Parc Natural del Delta de l'Ebre. Són els primers intents d'aquest estiu a Catalunya i se sumen als quatre nius confirmats a Eivissa, Alacant i Múrcia. Des de Medi Ambient recorden que si algú troba algun rastre o tortugues a la platja, truqui al 112 immediatament.
El Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació ha convocat els ajuts destinats a subvencionar la compra de saponines dins el marc de la lluita contra el caragol poma al Delta de l'Ebre. Estos ajuts pretenen donar suport als agricultors i consisteixen en la subvenció d'un 33% del cost de les saponines. El xef perellonenc Rafael Muria guanya el concurs Joc de Cartes Estiu com a responsable de la cuina del restaurant Quatre Molins de Cornudella del Montsant. El concurs buscava el millor restaurant entre les vinyes del Priorat. En l'estrena del programa de la nova temporada a TV3, el cuiner va demostrar la seva destresa en el món culinari. El microcrèdit que la Sònia va concedir al Marc va ajudar a donar llum verda a la seva botiga, que s'il·lumina amb l'energia verda que produeix el projecte de l'Eva. Tot i que per energia, la de la Laura, que ensenya al Lluís que les nostres accions generen un efecte positiu en les persones. I això és el que ens fa diferents. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Banca socialment responsable. Novena edició del torneig Pitarque a l'Ampolla que, com a novetat, s'ampliarà fins als 3 dies. El municipi coster acollirà un any més l'esdeveniment que compleix un objectiu solidari. El torneig Pitarque amplia els dies de competició, ja que la fase final es dividirà en 2 dies. Ja s'ha dut a terme el sorteig i s'han donat a conèixer els equips que s'enfrontaran. A la fase prèvia, que tindrà lloc el 7 de setembre, es mantindrà el nombre de 24 equips participants, la majoria ebrencs. La prova s'ha organitzat en 6 grups de 4 equips i, per tant, els 6 equips guanyadors passaran a la fase final, a diferència dels altres anys on només en passaven 3. L'última prova serà el cap de setmana següent. El dissabte 14 de setembre es jugarà la fase de grups, que consisteixen en 4 bateries de 5 equips. El diumenge es disputaran els encreuaments de quarts de final, semifinals i finals. La lligueta de grups el dissabte i els quarts de final, semifinals i finals se faran el diumenge. D'aquesta manera, els 8 primers classificats passaran la nit aquí a l'Ampolla, als diferents hotels del poble, i el diumenge farem la fase final. L'associació esportiva Jordi Pitarque continua treballant per convertir les Terres de l'Ebre en un territori cardiosaludable i cardioprotegit. És per aquest motiu que s'han organitzat un total de 5 cursos de formació de suport vital bàsic i de desfibrilador DEA. Estem financiant cursos de desfibriladors DEA i tots els desfibriladors que hi ha aquí dins del poble estan connectats al SEM, i si en cas d'una desgràcia, doncs intentar ficar el granet d'arena per a minimitzar les conseqüències. Una ampolla d'accés públic a la desfibrilació, i això és molt important perquè nosaltres tenim un DEA, el tenim tancat, quan passa alguna cosa no som capaços de donar-hi resposta. En canvi, si tenim un DEA a la via pública, podem tindre una resposta immediata. El torneig serà al camp de futbol de l'Ampolla i tota la recaptació serà destinada a tasques socials. La platja de les Avellanes de l'Ampolla és escenari de múltiples competicions esportives. En aquest cas, ha estat el torn del 15è torneig Mediterrània de vòlei platja. En aquesta edició, ha hagut un rècord d'assistències amb esportistes vinguts de tot el territori. Canvi de camp. El torneig Mediterrània de vòlei platja a l'Ampolla segueix augmentant any rere any. En aquesta edició s'ha batut el rècord en les inscripcions de diumenge. El torneig es divideix en 2 proves, el dissabte, que es juga el 4x4, i el diumenge el 2x2. El 4x4 és un torneig que agrada molt a gent que juga a la pista, perquè a la pista es juguen 6 persones, i el 4x4 és més paregut a la pista, llavors pues, agrada molt a gent que juga a la pista. El 2x2 és més de gent de platja. Per què? Pues perquè a l'arena costa més moure't. Si ets 2 persones, pues és un joc molt diferent. És més de córrer, més físic. La platja de les Avellanes va ser l'escenari del torneig, on hi van assistir equips de tota Catalunya i de les comunitats veïnes. De fet, els participants valoren molt positivament l'organització de la prova. És el que està més ben organitzat i el que ens tracten millor. Tenim, des que arribem ens donen esmorzar, després ens donen dinar, a mitja tarda també ens donen fruita, i això no ho trobes a cap de torneig de Catalunya. He vist uns quants per Vinaròs, que ha estat bé, ha estat bé, però t'ho dic, com aquí no n'hi ha cap, estic convençudíssim. Per lo bon rotllo que hi ha i per l'ambientillo, a part aquí donem de tot, donem pitges, donem fruita, donem tot el que poguéssim, però sí que n'hi ha bastants, però n'hi podrien haver molts més de tornejos, tot s'ha de dir. Som un esport encara molt minoritari. El torneig s'organitza en memòria a Albert Orduña, personalitat reconeguda i estimada en el món del vòlei. Que què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tapa els nens i abaixa la calefacció.
o que li encanta gratar roba. Que sempre espera que el rentaplats estigui ple per posar-lo en marxa. Gent que disposa de quilòmetres d'autonomia omplint el dipòsit per gairebé la meitat de preu. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs més del que et penses. Crit al cel per preservar un model comercial quilòmetre zero. Actualment, la compra per internet a empreses multinacionals és molt habitual i les conseqüències les pateixen els comerços petits. En este cas, la llibreria Viladric fa una reflexió de fins on volem arribar i el que volem. SOS de les llibreries. Amb l'entrada al mercat dels grans competidors com la Casa del Llibre, l'FNAC o Amazon, els petits comerços agonitzen. I el sector dels llibreters ho noten severament. La immediatesa i la comoditat de les compres per internet provoquen que els clients ja no entren a les llibreries i els que ho fan s'estan poca estona. La costum que hi havia de vindre a la llibreria a mirar, a veure quin llibre m'atrapa i què compraré, ha desaparegut. No hi ha aquesta costum. La gent ja no ve a mirar les lleixes. La gent ve i te demana un llibre. Ve el taulell i et diu, jo vull este llibre. Te ve en més o menys informació, però sap què vol. La llibretera de la Viladric, Esther Galindo, acusa que és una qüestió de model comercial. El problema és el model al que anem, on les grans superfícies o els grans grups poden... acaparen tot el mercat, no? I que viu en un moment en el qual el sector editorial publica milers de títols nous cada any, fet que provoca que no poden tenir una gran selecció de llibres per falta d'espai. En aquest cas, els clients ja no s'esperen a que la llibreria l'encomani, sinó que prefereixen fer-ho ells mateixos. Però moltes vegades la gent ja no. Bueno, pues sí, això ja ho puc fer jo des de casa meua. Vull dir, no hi ha la paciència. Moltes vegades al client li preguntes, però... el necessites per a un aniversari, el necessites... No em corre pressa, però ja me'l demanaré. Soc soci de la Casa del Llibre o soc Amazon, tinc el premi a Amazon i... En un món on les grans multinacionals guanyen terreny als comerços petits, és més habitual que es vegin reixes baixades a les ciutats. El que sí que penso que la gent ha de ser conscient de que això està provocant que... És a dir, té conseqüències, té conseqüències. I si el que volem és ciutats on els baixos estiguen nets, tancats, i que no hi hagi comerç, que no hi hagi vida, podem continuar per aquest camí. Fins aquí l'Ebre Notícies de dijous 1 d'agost. Els esperem demà. Moltes gràcies per la seva companyia.